Bueno, el meu treball de recerca ha consistit en crear una aplicació informàtica que el que fa és reproduir diferents peces musicals segons uns números aleatoris que genera. Em vaig basar per fer-ho en una cosa que va fer Mozart el 1777, si no m'equivoco ara, no ho recordo del tot. Ell va escriure molts compassos i va voler crear una peça musical i era com un joc, de manera que qualsevol persona podia escriure una peça musical. I llavors els resultats són una peça de 12 compassos, en el qual cada compàs, generant uns números, es cull entre 6 compassos possibles per cada, bueno, per cada posició. I al final el que aconseguim és fer poder, clicant només un botó, generar diferents composicions de 12 compassos, que són sempre diferents. Això és l'aplicació que he creat, és el que tenim, el que veiem i tal com funciona. Llavors, per començar a executar-la, el que hem de fer és clicar en aquesta rodona quadrat d'aquí taronja. El funcionament és que cada sistema d'aquests és un compàs de la peça dels 12 compassos, com ja n'hi ha 12, i llavors el que fa és generar un número aquí dalt, i llavors a partir d'aquest número el que fa és agafar un arxiu de so de l'ordinador, que pot triar entre 6 per cada compàs, i llavors s'executa, i s'executa el següent, i cada vegada es van executant un darrere l'altre. I com veiem, cada vegada que cliquem aquí, sona una peça diferent, que ens pot sonar bastant igual perquè el patró harmònic de sot és el mateix, però sempre seran diferents. El més difícil de tot, i més difícil que fer la part informàtica, ha sigut composar tots els compassos. A veure, sí, en temes informàtics és el que m'ha costat més per fer el meu treball, però demanar informació a gent que conec, que fan servir llenguatges de programació i això, vull dir, descartant i informant-me sobre els diferents llenguatges, vaig arribar al que vaig pensar que era l'idoni, que era el millor de tots, que és un que es diu Pure Data. I llavors, bueno, preguntant a gent, mirant fòrums per internet, de veure com manuals de com funcionava tot, vaig aconseguir fer aquesta aplicació. Bueno, amb el premi aconsegueixo la matrícula del primer any de la Universitat Pompeu Fabra gratuïta, que és on voldré estudiar, i a més una remuneració de 300 euros, que, bueno, sí, que ens anirà molt bé també. A part de poder gaudir de la matrícula, amb aquests diners m'he comprat un ukelele, que era una cosa que sempre m'havia fet molta il·lusió, amb tot el tema de la música i tot això que estudio, i res, això.